Bé, tenim entre nosaltres amb una de les persones més actives de la ciutat de Guissona. És l'Angie i ella ha ajudat a la perruqueria, a fer vestits. Angie, com ho vius tot això del mercat? Pues la veritat és que ho vic molt intensament. No cal que ho diguis perquè has fet un munt de vestits, has ajudat a tothom. Sí, doncs aquest any hem estat afortunats amb la col·laboració que se'ns ha brindat i la veritat és que sí que hem notat aquí un gran canvi i una gran manera de fer molt diferents les coses. Home, aneu totes pentinades, estupendes aquest any, eh? I tant, i tant, i tant. D'això es tracta, de donar una bona imatge. Tu vas estar ahir que es va fer la reconstrucció històrica treballant, ahir no, abans d'ahir, dijous, treballant quasi bé tota la tarda per totes les senyores del poble. Tota la tarda vam pintinar les nobles i a les esclaves de la ciutat de Ieso perquè deixessin en bon lloc la representació que la nostra ciutat mereix. Molt bé, suposo que tu t'ho passes la mar de bé, no? Sí, crec que soc molt afortunada de poder disfrutar d'aquesta festa, tot i que l'esforç és considerable, però bé, els resultats crec que mereixen la pena per mi.